Parlem de bàsquet, perquè, de fet, la penya, ja ho sabeu, aquests dies, avui mateix ha fet el Media Day, que és la presentació una mica davant de mitjans de comunicació. També ha fet avui el seu darrer entrenament per preparar-se per aquesta Copa del Rei. I he pogut parlar, justament, amb un dels jugadors de la penya, aquest matí, el Xavier Ballesteros. Crec que és Amante Tomic. Xavier Ballesteros, endavant. Hem agafat lloc i, a més, hem agafat el millor lloc perquè estem molt ben acompanyats, tant en aquest sofà com amb la companyia. Estem amb l'Ante Tomic, que és el jugador que no s'ha perdut cap copa des que va arribar a l'ACB. I a més, Carles, el divendres, que és el dia que debuta la penya, és el seu aniversari. Ante, qué regalo, ¿no?, que te están preparando. ¿Quién me está preparando regalo? El equipo, era un regalo sorpresa. ¿Eh? Muy bien, pues vamos a ver el viernes cómo acaba el partido y lo celebramos bien. Ante, llega una competición muy interesante, sobre todo porque hay mucha ilusión a Badalona, Ante. Sí, lo... Se siente, ¿no? En la ciudad, aquí en el pabellón, llevamos días con las obras y todo. Y la verdad, sí, mucha ilusión y muchas ganas de que empiece todo. Deixa'm dir que tu tens una responsabilitat molt gran, no només per la qualitat que té, sinó perquè és el veterà. Te farà 36 anys i, Ante, alguns dels jugadors de la plantilla podrien ser els teus fills, pràcticament, eh? Bueno, mis hijos no, pero mis hermanos pequeños igual sí. Bueno, es el rol que tengo esos últimos dos años, ¿no? Ayudar sobre todo a los jóvenes y para que el equipo juega mejor posible para ganar partidos. Simplemente esto, no nada más. Hi ha molta pressió, perquè en aquesta competició, si la penya arribés a la final, serien 3 partits en 3 dies. I la veterania és molt important. Hi ha el Guillem Vives, hi ha el Pau Ribas, hi ha l'Ante, però gestionar les emocions, Ante, no sé si tu també creus que és important. Sí, és molt important, sobretot per a un equip jove. I ens ha passat moltes vegades aquesta temporada, per cert, el mateix partit contra Baskonia, en Vitoria, on tens una certa ventaja al final del partit i lo pierdes. Doncs en aquestes situacions, sobretot, hem de millorar molt. I inicis de partit. Son dos cosas que tenemos que mejorar. Pero hablando de finales de partido, pues controlar las emociones, elegir bien qué tenemos que hacer, pues veteranía en este caso sí que viene bien. Ja per acabar, perquè el Carles Tornero és molt fan de la penya i deia, escolta, arribarem a la final o no? Ante, està molt difícil, però el Baskonia és un equipàs. Això no s'ha de perdre de vista, no? Es que no... Yo personalmente quiero concentrarme en primer partido. En este caso nos toca Baskonia, que es, mira, hemos dicho mil veces, es un buen equipo, más que esto, que juega bien y en Euroliga y en ACB. Pero yo creo que tenemos nuestras oportunidades contra cualquiera, sobre todo aquí en Olympic, enfrente de nuestra gente. Ahora sí, si no jugamos bien no vamos a ganar, eso seguro. Lo que tenemos que hacer es jugar probablemente nuestro mejor partido este año para ganar. Y luego ya veremos qué pasa. Doncs, Ante, que hi hagi molta sort i esperem felicitar-lo el divendres després del partit per la victòria i també pel seu aniversari. Nosaltres, Carles, ens quedem aquí ja. No ens movem fins diumenge al vespre, perquè volem arribar fins a la final.